Doncs vinga, David, quina explicació trobes o trobeu des del cos tècnic al partit d'ahir, al mal partit d'ahir? Explicació n'hi ha diverses, no? Però crec que la més evident és que ens va faltar duresa, ens va faltar intensitat, ens va faltar ritme competitiu. Tot allò que va posar el València damunt la pista, doncs no vam ser capaços de contrarrestar-ho, més enllà de qualsevol altre aspecte tàctic que poguéssim haver preparat durant el partit. Doncs és evident que ells van jugar a una altra velocitat i un altre ritme que nosaltres no vam poder seguir, i aquesta segurament seria la clau principal del partit d'ahir. Ja et dic, més enllà que buscar altres motius, altres explicacions, que evidentment també els hem buscat i els estem buscant per intentar corregir-los, doncs el que tenim clar és que no podem afrontar partits de la Lliga CB ni d'Eurocup amb la intensitat i el ritme que vam posar ahir damunt de la pista. És precisament això, la intensitat, potser l'aspecte que mirareu de millorar de cara a demà, el principal aspecte, o en què us fixeu més de cara a demà? Sí, el que ens fixem de cara a demà, com bé dius, doncs és millorar això. Nosaltres tenim clar, o creiem tenir clar, que el nostre equip ha de ser un equip que implanti un ritme molt alt, que tant en atac com en defensa, que defensi molt fort, que imposi un to físic damunt la pista, doncs que als rivals se'ls faci difícil jugar contra nosaltres, no? I això independentment de si el rival va primer classificat, últim, va a mitja taula, nosaltres hem de tenir la nostra identitat, i aquesta l'hem de tenir clara, no? Sembla que ahir doncs no va quedar palès damunt la pista, no vam ser conscients ni prou hàbils per posar-ho damunt de la pista, i esperem que això ho corregim des de demà. La sort que tenim és que demà hi ha un altre partit, que és d'hora per corregir les errades que vam fer ahir, i és prou motivació aquesta de millorar el joc que vam fer ahir com perquè plantegem altres aspectes més enllà d'això. Quin rival espereu? Doncs nosaltres esperem un molt bon rival, no esperem ni molt menys l'equip que vam veure a la Supercopa, que potser es va veure atropellat per un excel·lent Madrid. Esperem molt més l'equip que va jugar contra el Burgos, que va posar les coses molt difícils a un equip que veurem que farà una gran competició segur, i que es van superposar a problemes que van tenir durant la setmana de lesions i jugadors que no van poder competir aquell dia perquè s'havien lesionat durant la setmana. Esperem un Fontlabrada, com sempre, amb molt de caràcter, lluitant per totes les pilotes, lluitant fins al final del partit, i que ens posarà les coses difícils, perquè a més de ser un equip amb molta força i molta brega, com sempre imposa el J. Cuspinera als seus equips, doncs a més tenen jugadors amb molt de talent. Vull dir que un partit complicadíssim segur, en el que ens marquem l'objectiu de ser nosaltres mateixos i imprimir el nostre segell per competir fins al final. Li vaig comentar una mica ahir a l'Ivon, però tu clar, hi ha una diferència de descans entre els dos equips de cara al partit de demà. No sé com ho veieu, i si veuries normal, no?, que demà la fatiga doncs pogués ser un factor clau en el partit. Si comencem el partit afrontant-lo dient que ells han descansat més que nosaltres, començarem malament, segur. Nosaltres el que ens hem de fixar és en nosaltres mateixos. Vam arribar tard a la nit, és veritat, avui entrenarem, tindrem poc temps per preparar el partit, però cap d'aquests motius serà excusa per el que afrontem demà. Vull dir, els jugadors són prou responsables, el cos tècnic és prou responsable com per dir que tenim armes suficients per recuperar-nos per demà i, com et deia, doncs, aplicar el nostre segell i demostrar quin és l'equip que volem ser a partir d'ara i passar ràpid la pàgina de València. Els primers sorpresos de la desfeta d'ahir vau ser vosaltres mateixos? O sigui, no s'esperava una entrada així a la Lliga? No ens esperàvem una entrada així. La desfeta, al cap i a la fi, és el camp del València, és el campió de l'Eurocup, és un equip d'Eurolliga amb jugadors supertalentosos, molt físics. Vull dir que no va ser una gran sorpresa que ens guanyessin, evidentment, però sí que vam estar lluny de l'equip que volem ser, i el partit i la posada en escena no va ser la que esperàvem, ni molt menys. És veritat que això sí que queda lluny del que ens esperàvem i del que volem ser. El primer partit a casa, imagino que doncs, una temporada més, no? us mireu que el factor de clau d'estar a casa doncs, sigui important també. Sí, jo crec que aquest és,
és un dels factors que potser vam perdre una miqueta l'any passat, vam ser molt, molt competitius a fora i vam deixar escapar partits que potser altres temporades no havíem deixat escapar a casa, i sí que ens agradaria doncs tornar aquest factor bombonera que tants partits ens ha fet guanyar. I per exemple, doncs crec que és un bon dia per recordar el partit de Fuenlabrada l'any passat, no? Que potser queda en la ment d'uns quants, que gràcies a l'afició, gràcies al recolzament de la Bombonera, vam aixecar un partit que estava més que perdut, faltant 10 minuts i que teníem molt coll avall, i al final, doncs, amb l'esperit dels jugadors i recolzats per la Bombonera, doncs, vam treure un partit que al cap i a la fi doncs, va ser important de guanyar. Quant a l'equip, hi ha alguna baixa, algun tocat així que pugui jugar menys minuts per lesió? No, ara tenim l'entrenament, no tenim notícies de que hi hagi cap incidència mèdica, i si no passa res en aquest entrenament, doncs tots a disposició. Hola, Nacho. Suposo que els jugadors són els primers emprenyats després del partit d'ahir, no? Suposo que amb ganes de refer-se i més davant de l'afició. Bona tarda, sí. Està clar que no estem satisfets del partit que vam fer ahir, però la sort que tenim és que demà mateix tenim un altre partit, així que tenim l'oportunitat doncs, de canviar aquestes sensacions i de fer el bàsquet que sabem que podem fer. Li comentava abans al David, i ahir a l'Ivon, el tema, el factor del descans pot ser important demà? Bueno, està clar que ells han tingut dos dies més, ens agradaria tenir aquests dies, però la situació és la que és. Aleshores, no hi podem donar gaires més voltes, i el que hem de tenir clar és que si no hem tingut més dies de descans, el que hem de sortir és amb més ganes que ells, no? I hem de sortir a mossegar des del primer segon. Jo crec que tenim energia de sobres, és el primer partit de Lliga que acaba d'arribar, i tampoc ens faltaran les ganes com per afrontar aquest partit. El míster, el David ha comentat que ahir l'equip li va faltar molta intensitat, que no és l'equip que ells volen, que el cos tècnic volen. Com s'explica aquesta manca d'intensitat sent el primer partit, no? Bueno, jo crec que és una mica el xoc aquest de bueno, tenim molta gent nova, molta gent també nova a la Lliga, i potser la pretemporada ha anat fins i tot massa bé, no? Jo crec que molts dies doncs, anàvem ficant conceptes a poc a poc, i hem competit contra tothom, hem competit contra el Barça, gairebé guanyant, no? I potser les coses, és a dir, semblava que tot era massa fàcil. Et trobes en una pista de les més difícils de la Lliga, contra un equip d'Eurolliga, que amb 8-9 jugadors que porten diverses temporades jugant junts i que ja saben jugar junts molt bé, i si no dones la teva millor cara, doncs et passen per sobre, no? Doncs ja ho hem vist, ja sabem doncs la duresa d'aquesta lliga, i ja sabem que ho donem al 100% de nosaltres, o en aquesta lliga qualsevol et guanya, no? I si és un bon equip, doncs no només et guanya, sinó que et passa per sobre. Aleshores, també sabem que si dones el teu màxim, fas bon bàsquet, també pots guanyar qualsevol. Aleshores, el que buscarem és recuperar aquestes sensacions, fer el nostre millor bàsquet davant la nostra afició aquí. Crec que és un bon dia per l'estrena aquí a casa. Esperem que l'afició estigui aquí amb nosaltres per estrenar aquest efecte bombonera, no? Que tant he patit altres temporades, i que espero gaudir aquesta. Sí, això mateix et volia demanar. Suposo que tenim moltes ganes ja de poder jugar i debutar a casa. Sí, com ja dic, aquest sempre és un camp que apreta moltíssim. Altres temporades doncs, venint aquí de visitant, doncs, ho he patit molt, i ara doncs, en tinc moltes ganes de demostrar també l'afició doncs, que som un equip ambiciós, que som un equip que venim a treballar i que tenim ganes d'aquesta estrena, de començar a fer bon bàsquet, i que l'objectiu claríssim és doncs, regalar-los aquesta primera victòria demà. El Fuenlabrada també ve de perdre, no sé si clar, imagineu que vindran amb moltes ganes, no? Sí, està clar, o sigui, ells a més van perdre a casa, que bueno, és diferent, no? Però acaba, la lliga acaba de començar, està tothom amb moltes ganes, i tothom amb ganes d'estrenar-se. Esperem un rival perillós, no? Que vinguin doncs, amb molta intensitat i fent bon bàsquet.
el que hem de fer és doncs, esperar-nos la millor versió de Fontlabrada per poder donar la nostra millor versió. No? Si som conscients de que el partit serà així, de que serà un partit difícil, doncs ja tenim una passeta més endavant al nostre objectiu i hem de donar el màxim per competir.